perquè estava gravant a Madrid una cançó en català, perquè és la cançó amb la que li vaig demanar a la meva dona si es volia casar amb mi, i amb ella fa 15 anys que parlo en català, no li anava a fer en castellà. I de fet, gràcies a les xarxes i la música vaig poder deixar la meva feina d'enginyer, vull dir que sense les xarxes ara mateix doncs, tindria una pota que va coixa. El Cinquè Riu, un programa de Girona Secreta. Diuen que segones parts mai són bones, però avui hem vingut a desafiar aquesta dita. Benvinguts i benvingudes a la segona temporada del Cinquè Riu, el podcast de Girona Secreta. Doncs sí, fa 4 dies que estàvem donant la benvinguda al Nadal i ja som aquí, en aquesta segona temporada, estrenant nou estudi de la mà de Gay Home, que, evidentment, aquesta temporada us seguirem explicant totes les novetats que passin a Girona. Com esteu, nois? Com han anat aquestes vacances de Nadal ja llargues? Ja? Sí, una mica llargues, Doncs molt bé i estem molt contents i crec que parlo pels tres. Estem molt il·lusionats per aquesta nova temporada. A part, quan ens van explicar que estrenaríem piset de la mà de Cave Home, nois, Déu-n'hi-do. Jo pensava que seria xulo, però no tant. La veritat és que sí, i ha sigut tot un currasso de tot l'equip que sempre diguem que hi ha darrere. Fem un mini aplaudiment aquí per tot l'equip que ha fet possible això. Perquè Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, i a part d'engegar segona temporada amb nou estudi, engeguem moltes coses, no, Niol? Totalment, seguim com sempre amb aquesta secció de l'agenda del mes i el més enllà del gironès, però a més també portem noves entrevistes, noves seccions i un munt de novetats que ja anireu veient. I abans de començar, lo típic que es diu, però sobretot no oblideu, subscriviu-vos, activar campaneta, que això sempre ens fa un favor. Vale? I ara sí, arrenquem segona temporada amb la primera entrevista d'aquesta segona temporada del Cinquè Riu. Endavant, entrareta, som-hi! L'entrevista. Avui rebem al Cinquè Riu una de les veus emergents del panorama de la música català que més fort està sonant últimament. És músic, comunicador i també creador de contingut. I ens emociona de la mateixa manera dalt d'un escenari, com també parlant davant de milers de seguidors que el segueixen a través de vídeos que ja acumulen milions de visites. És que Déu-n'hi-do, nois, sí. això. És empordanès de cor, tinc apuntat aquí, criat entre la tramuntana i, per tant, l'aigua salada, ha passat per bandes com Crossing, ha viscut i treballat a Madrid, que això m'encanta, com a compositor, ara ens ho explicarà, i acaba de tancar tot aquest cercle publicant el seu primer àlbum en català que es diu Torno a casa. És l'Ernest Prana i el tenim aquí. Què tal, com estàs? Estic fantàstic, superbé. Tinc un estudi guapíssim. T'agrada? Aquesta nova temporada promet. Sí? Sí. Que bé. Una mica, què t'ha semblat aquesta presentació? Creus que falta alguna coseta? Si t'haguessis de presentar tu? No, està molt bé. Sí? Hi ha un matís, no vaig arribar a viure mai a Madrid. A Madrid, vale. Sempre... Almenys tenim la sort de l'AVE. Anava a dir ara, no? Ara ja... I clar, vull poder... Dilluns vas a Madrid, fas tot el que has de fer, de dilluns a dimecres, dijous, sí que hi he passat temporades de... Però m'ho concentrava tot bastant per poder tornar a casa i estar a l'Empordà. Sí, això d'acabar a casa és el que t'agrada, no? Sí. Al final... Madrid ve per treballar, però... Però clar, perquè allà és com tot molt intens, i anava i feia una cosa al matí, una cosa a la tarda, a la nit s'havia d'anar a fer no sé on, i era com allò que arribava esgotat. Jo crec que dormia de l'AVE de Madrid a Figueres del tirón. Ostres, sí, però bé, molt bé, la veritat. Sí, l'experiència. La resta que has definit, superbé. Perfecte. I l'experiència molt bé, he après moltíssim, i moltes coses, maneres diferents de fer, és guai, sí. Sí? És un Erasmus. Ens encanta. Un Erasmus a Madrid, bueno. I això, de fet, volíem preguntar més tard, però el fet de que vagis a Madrid, o sigui, creus que és perquè a Barcelona no hi ha tanta indústria o és molt més complicat de treballar i creus que a Madrid és millor, o com ha anat això? És que no va ser pensat. O sigui, simplement, es va acabar Crossing, vaig començar a penjar versions, però jo treballava d'enginyer, però jo tinc com ganes de fer coses. Vaig començar a penjar versions que eren en anglès, però pel que sigui, tot el que és, sobretot Madrid i Sud-amèrica, van començar a funcionar moltíssim. I d'aquí el públic aquest em demana, ostres, però vam escoltar cançons teves i les volien en castellà, i llavors començar a fer cançons en castellà. Això li va interessar a Sony Publishing, que és l'editorial de Sony. Sí. Vaig firmar amb ells i vaig començar a fer sessions de composició allà. És com que tot va ser molt orgànic. Jo en cap moment vaig fer un plan a casa meva i dic, me'n vaig a Madrid perquè allà treballaré molt més. Vull dir, simplement va anar tot fluint fins un dia que vaig dir, i si deixo de fluir i torno a casa? Perquè ja està, ja és com, aquest cicle ja l'he tancat, ja he après el que havia d'aprendre, torno a casa.
Bueno, està bé, i d'aquí torno a casa ve el nom del nou disc, que a més és en català, no? De fet va ser perquè estava gravant a Madrid una cançó en català, perquè és la cançó amb la que li vaig demanar a la meva dona si es volia casar amb mi, i amb ella fa 15 anys que parlo en català, no li anava a fer en castellà. Malament, I llavors l'estava gravant i dic, hòstia, Ernest, és això, saps? Això és casa, i d'un dia per l'altre jo tenia força seguidors a les xarxes en castellà, ho feia tot en castellà, part dels meus ingressos venien de xarxes en castellà, i d'un dia per l'altre vaig canviar tot al català, tampoc sense fer un vídeo de ei, vaig fer un canvi, vaig canviar un dia per l'altre i qui va voler es va quedar i qui no va marxar. Creus que ha repercutit això? Sí, hi ha hagut molta fluctuació de gent que sortia, vull dir, veies que n'entraven 1.000, sortien 1.000, i dic, doncs molt bé, doncs adéu. Vull dir, al final ha sigut un canvi que jo necessitava i no m'anava a mantenir un lloc on ja no sentia que havia fet tot el que havia de fer, simplement perquè no. Que volia canviar i punt. Bé, i al final suposo que el fet de composar o cantar, vull dir, tu et sents més còmode en català, per tant ho fas així, no? Vull dir, sí. No sé. Sí, he notat moltíssim que a l'escriure en català de cop totes les cançons s'han convertit en coses personals. Vull dir, en castellà era molt, vull dir, cançons de desamor, i fa 15 anys que estic amb la meva parella, però bueno... Però sortien. Però sortien perquè és molt el tòpic d'escriure sempre d'amor o desamor, sí, i de cop començo a escriure en català i faig una cançó del dia que s'ha mort la meva àvia, que és una cançó d'amor a la meva àvia, però ja encarada de forma diferent. Va començar a sortir tot com molt de forma natural, que és com que amb el català no hi havia com un alter ego, vull dir, parla l'Ernest directament a través de la música, saps? I clar, per exemple, ara que dius això del tema de cançons en català, clar, vull dir, o sigui, vas escriure una cançó de com vas demanar per casar a la teva actual dona. Sí. Com és això? Perquè al final això és un pas important i tu, bueno, ho transformes en cançó i per tothom. Clar, no va ser tan ràpid el procés. Vull dir, perquè jo la vaig escriure 2021, que és quan li vaig demanar, i era una cançó que es va quedar en la intimitat entre nosaltres dos, i ella va ser la que em va dir, ostres, i si el dia del casament la cantes a la cerimònia? Perquè estava muntant la cerimònia, el casament va ser un Primavera Sound, hi havia música per tot arreu, de tots moments sortia algú tocant, hi ha molts amics músics, llavors era com... Tots els moments hi havia música. I va dir, en aquest moment seria guai si fas aquesta. Dic, si tu vols, Esteve, jo la canto. I la vaig cantar allà i es va quedar amb la meva família i els meus amics que van venir aquell dia. I temps més tard, en una festa la vaig tocar, hi havia el productor que em porta tot, en Tato, que sempre dic que si jo soc l'Ernest, ell és en Prana, la va escoltar i em diu, tio, això per què no ho gravem, si està molt bé aquesta cançó? I és aquí on va entrar la Sara, perquè la cançó durava fins a la primera tornada, que és que diu, et vols casar amb mi? I ja està, no tenia sentit fer una segona part. Clar. Llavors vam acabar d'acabar-la, li vam ficar una estructura més de cançó pop, diguéssim, i resulta que després ha sigut la que m'ha portat aquí avui, o sigui que... I per tant vol dir que el 2021 tu vas anar a la teva parella i vas dir, mira que tinc una nova cançó, a veure què et sembla, i li vas demanar per casar cantant-li la cançó. Sí. Era el dia que em feia 30, l'havia anat a buscar a la feina per sorpresa, ens vam anar com al Pirineu navarrès, així, una caseta tal, i abans d'anar a dormir vaig treure la guitarra i... Ella s'ho esperava? No. Ni que li demanessis, ni que li demanessis cantant-li una cançó? Jo crec que no. No, vale. Jo crec que no, almenys va fer molt bé el paper de sorpresa. Hòstia, ara mateix ets la parella que crec que tothom voldria tenir, Vull dir... Bueno, podríem portar-la a ella i que parlés. Però que no hi és, direm que sí. Sí, home, sí. Sí. I una cosa, ara has dit el tema del productor, que si tu ets l'Ernest, ell és Prana, però que Prana, o sigui, no és el teu cognom real. Correcte. És perquè... Quan va començar a funcionar tot el de les xarxes i tal, i en castellà, Prat Corona, és que no m'ho deien bé enlloc. Ja. Però enlloc. I també hi havia alguna xarxa, no recordo quina era, que no m'hi cabia Prat Corona sencer, no podia ficar-me Ernest Prat Corona, havia de buscar alguna cosa, i vaig dir, tu, el tallem pel mig i Prana. Però va ser una decisió una mica d'un dia per l'altre i ara se m'ha quedat i ja no puc canviar-ho. I t'ha passat algun cop que hagis de posar allò, el típic que omples alguna cosa i no em cognomi, Ernest Prana, i poses... No m'ha passat, però sí que m'ha passat que es pensa que el meu fill de cognom es diu Prana. Clar. I dic, no, tota la resta, tot és seu, és Prat Corona. Pues mira, que cantes en català, és igual. Sí, no, podria canviar-lo, però és com que ja... Ara ja s'ha fet el nom així, ara ja seria raro ara. Sí. Però també està bé, és una anècdota, vull dir, està bé. I, ja que estàs aquí parlem del disc Torno a casa, que evidentment ja ho has dit que és com una declaració d'intencions de tornar a ser tu. Què podem trobar en aquest disc? Vull dir, què t'ha portat a escriure aquest disc? Clar, el bo és que és un disc que, tornem en el mateix concepte, que no estava pensat en ser un disc. Jo gravo que el viatge sigui llarg
que és la que em diu anem a fer un català, i a partir d'aquí hi ha tot un procés de totes les cançons que van anar sortint va ser en català, i quan en teníem 8 o 9 vaig reunir-me amb en Tato i dic, aviam, i si ho empaquetem tot i ho fiquem en un disc, teníem un parell de singles més per sortir, dic, és raro perquè ja ha sortit quasi tot, però no deixem els singles així com tirats a l'aire, ho empaquetem en un disc, Torno a casa, que a més teníem el single Torno a casa, que m'encaixava molt bé pel títol del disc, perquè li donava sentit a tot, llavors dic, ho empaquetem i després fem un puny a part i que vingui un segon així ben gordo i ben pensat. Per tant, és com que cada cançó d'aquest disc és com que és el que tu et fa sentir estar a casa, no entenc? Correcte. És simplement les cançons que m'han sortit, a més ha coincidit que totes són com en un moment de la meva vida que passen moltes coses, perquè hi ha la que vaig anunciar a la família, que seríem un de més, la de l'àvia, la del casament, és com, hòstia... Tot, bueno, és la definició de l'Ernest Prana, no? Et passen moltes coses a la vida, dic, no, és que justament ha coincidit ara, saps? Hi ha anys que no passa res. Però... I també jo crec que el fet de cantar cançons que són tan personals, quan les cantes, vull dir, t'omple més, no entenc? Vull dir, ho cantes com més amb sentiment, no? Sí, i passa que la gent se les fa molt seves. La veritat, vull dir, tothom m'explica alguna història de cançons, d'ostres, que em representa molt en aquest punt, que no té res a veure en el punt amb el que ho vaig escriure jo, però és molt guai. Veure, sobretot, anar a un concert i que la gent et canti una cançó que és tan personal d'un moment tan teu és com una bestiesa. I de fet, parlant de cançons, n'hi ha una que és la Nova Vida, sí. Que de fet estaria bé ara que has portat la guitarra i tot que ens toquessis, no? Home, jo, si voleu, vull dir, canviem el set rapidíssim i fem una cançó, no? Fantàstic. Pues Ernest Prana, La Nova Vida, endavant. 1, 2, 3, Són 8:15 del vespre, ha arribat el moment. Tu em dius no té més gana, jo l'incorporo lentament, se't veu amb confiança i dius avui ho intento jo. Me'n vaig a fer les truites i ho sento entrar a l'habitació. I quan trec la paella del foc, entres a la cuina com qui ha marcat un gol. Dius que l'has deixat adormit al bressol i sentim que el silenci que abans era estrany ara és or. I és en aquest precís instant que ens adonem com hem canviat, que tot segueix al mateix lloc, però ha girat la perspectiva i mentre et poses a ballar, jo de puntetes faig un salt i celebrem la nova vida. I ballem seguint el llum de l'extractor, fent pampallugues. I ballem seguint el llum de l'extractor, fent pampallugues. I ballem seguint el llum de l'extractor, fent pampallugues. I ballem seguint el llum de l'extractor, però algú es belluga. Va, un aplaudiment per Ernest Prana. Gràcies. Molt bé. Després farem una mica de promo, però aquesta cançó i totes les del nou disc, ara després dius la gira de presentació, tota la gira d'estiu, etc. Ja deixant davant del tema, o sigui, per l'última pregunta abans del tema del... Bueno, perdó, torno a començar. Et volia preguntar, hem parlat del tema de castellà i català, vale? Sí. Tu creus que de fet ara ho parlàvem a fora, hi ha molts artistes que han començat en català, però la seva projecció no ha sigut tant, s'han passat al castellà i després ha sigut més. O sigui, primer, per què creus que passa això? I després, com és que tu has volgut seguir aquesta línia? També ha passat al revés. Vull dir, artistes que, Sopa de Cabra li anava superbé en català i a l'acabar fent castellà va dir, però torno al català, que això no. Saps? Vull dir, també és que en aquesta indústria és tan complicat tocar la tecla que és, que pots provat cap aquí, no ha funcionat, aviam aquí, que és el que porto fent els últims 5 anys, anar fent i de cop, mira, ho hem trobat. Vull dir que... Però creus que, per exemple, si hi ha un punt que dius, hòstia, estic estancada amb la carrera, no sé què, provo de tornar a fer... O sigui, tu ets de les persones que faria una cançó en castellà pel simple fet de que saps que poder et pot anar bé? M'hi hauria de trobar a la situació i valorar-ho amb l'equip. Al final també aquestes coses decideixen sempre amb un equip gran de gent amb qui confies. Llavors
Hòstia, m'hi hauria de trobar. Ara mateix estic molt còmode en català i crec que tardaré molt en treure cançons en castellà, però n'he tret moltes abans, vull dir que... Bueno, i de fet, el teu cas també és al revés, perquè vas fer en castellà i ara has fet en català i vull dir, et va molt millor, no? Sí, hi ha moltes cançons del disc que eren cançons que estaven en castellà, que les he passat al català i han funcionat molt més en català que en castellà. I de fet, perdó, o sigui, hem parlat de la presentació del tema de creador de contingut. Sí. Perquè clar, això també és una cosa que és nova. Vull dir, és un paper que són les xarxes socials que evidentment ara tothom les fa servir perquè bueno, és un trampolí doncs que tu sembla que tinguis un estudi de xarxes socials perquè t'ha anat superbé, no? Vull dir... La veritat... Una mica has crescut a la vegada, no? Sí. Entre músic i creador de contingut. Clar, hi ha una mica el punt que deies que el músic ara mateix necessita crear contingut per donar-te a conèixer, sobretot quan estàs al principi i no hi ha tota una indústria que et recolza i ràdios i llavors potser Cos Grasses no fa res de xarxes i li va molt bé. Ja. Vull dir, però quan comences has de fer xarxes. Jo vaig començar a fer xarxes i vaig dir, escolta, això més que algo com una eina, a mi m'encanta i m'ho passo superbé. I vaig començar a estirar d'aquí i de fet gràcies a les xarxes i la música vaig poder deixar la meva feina d'enginyer. Vull dir que sense les xarxes ara mateix tindria una pota que va coixa. Llavors jo m'ho passo superbé. O sigui, és cantant influencer, podríem dir una mica, no? Sí, de fet em passa, vull dir, va haver un any als Enderroc que clar, als Enderroc hi he anat diversos anys, però va haver un any que jo anava d'influencer. Perquè m'havia convidat a estrellar i passen aquestes coses. Ja. Són mons que es freguen. Que si no, ja hagués anat per algun altre lloc, però mira, passa. I el paper de les xarxes també ha tingut un paper molt important perquè ara el mes de desembre va ser un calendari d'advent molt currat perquè cada dia de desembre una cançó cada dia i a més amb col·laboracions com Mariona Escoda, Eric Vergés, dels Catarres, Sara Roy, Miquel Abres, Andreu Joanola també. Andreu Joanola, que va ser... cosa molt random, però bueno. Sí, vam coincidir un dia en un camerino i va començar a tocar la guitarra i dic, Andreu, tinc una proposta. I ell, que s'hi suma tot. Sí. A més, justament amb això d'influència compartim companyia, llavors ja ens coneixem i sopars i de tot. Vull dir que va ser molt fàcil i molt ràpid i a més amb ell vam fer una toma. Vull dir, la que es veu és la que us va gravar. I com ha estat això de fer totes aquestes cançons? Perquè clar, això comporta molts dies de gravació, coordinar tot això amb tots els artistes que vinguin, perquè això ho graves a casa teu, entenc, eh? Això és una bogeria que la meva família cada any em vol matar perquè ho he fet bastants anys. Cada any es va fent més gros i de fet aquest és el primer any que almenys al gener ja he pensat l'any que ve ho fotré encara molt més gros, però ja ho començo a pensar ara. Vale, ja. Sí. Vale. Perquè clar, és una cosa que requereix planificació llarga. Requereix. No? Sí, requereix. L'altra cosa és que ho faci, perquè aquest any tenia la versió de la Mariona, sí que l'havia gravat abans, perquè ella després comença el Petit Príncep i és impossible. El mateix dia de la Mariona, tal qual va sortir la Mariona, va entrar l'Andreu, que això ho vam gravar a Barcelona, a una sala que els hi vaig demanar, sisplau, deixeu-me gravar, perquè si no tinc opció. Ja. I després això és tot el que tenia gravat. Vull dir, el diumenge l'Èric tocava per aquí a l'Empordà, va venir a casa meva, vam gravar la tercera i va ser la tercera perquè és que no en tenia una altra. Ja. Vull dir, i així vam... Sí, és coordinar tot això i a sobre que és a casa teu. Vull dir, és el dia que Catarres ve, doncs tu, Eric, va, sisplau, vine. Tinc la sort de que, com que ha anat funcionant, la gent ja comença a voler venir a casa i no em desplaço tant, que també està molt bé, per el tema de logística, perquè jo quan vaig anar a gravar el de la Mariona, a una sala que vaig trobar a prop de... Vull dir, que va ser com tot una mica bogeria, ho gravarem aquí! I vaig portar una de material per gravar, focus, càmeres... Desplaçar tot això d'un lloc a l'altre, muntar-ho, no sé què... Àudio, perquè... O sigui, va molt bé, funciona molt bé, però no és suficient com per tenir un equip de producció. No, per tant, ho gravo jo i a vegades passa... De fet, la millor toma que vam gravar està desenfocada. Però perquè no hi ha ningú darrere la càmera. Clar. I bueno, però així anem fent l'any que ve, potser una mica de producció no anirà malament per la meva salut mental, i si es pot fer una mica abans. També, just abans vaig treure el disc, i llavors totes les forces estaven que el disc sortia el 14 de novembre. Clar. I el 15 vaig dir, vale, què faig pel calendari d'advent? I ara, de fet, ara ho parlàvem, que això ha sigut com un trampolí per vendre moltes més entrades a tot el que és la gira de presentació del disc, que estàs fent ara, no? Per tot, és clar, al final estàs present a les xarxes durant 24 dies, això a mi m'ha anat fantàstic, i qualsevol persona que vulgui fer créixer un projecte li recomano molt fer un tirón d'aquests de... Vaig a fer 30 dies seguits de contingut. Et moriràs, però feliç. Vull dir que no és fàcil, vull dir que està bé fer-ho, però que no és fàcil, no és allò, em poso una càmera i adéu. Vull dir que... I tampoc ha de ser això, vull dir, ser 30 dies de contingut planificat. Amb cara i ulls. De qualitat, no? Perquè si a més fas 30 dies i no ho veu ningú, és complicat.
I ara, Ernest, gira de presentació del disc, i has fet un concert. Sí. Ara és el moment una mica de fer una mica de promoció, no? I de dir els concerts que tindrem. Tenim. Avui som diumenge. Avui som diumenge, Per tant, la setmana que ve dissabte és Sabadell, no cal que busqueu entrades perquè s'han esgotat. Doncs mira. Que és a la Cau Orpí, fa molta il·lusió. Vull dir, quan fas una gira a risc i llogues tu les sales i està ple, és... Clar, però una cosa és que a tu et contractin i et digui, tu, és aquest el caché, pagues i ja està, i no et preocupes de res, i l'altra cosa és que tu muntes llogues la sala. Agafes, poses les entrades a la venda i reses. Sí, clar, i anar mirant, anar fent refresh a la pàgina a veure què. Llavors, en el moment en què veus, ostres, tot ple, és una felicitat immensa. Llavors, tenim... Després que ves Manresa, que queden 7 entrades, vull dir, literalment són 7. S'ha d'espavilar la gent ja. Espavileu. Després ja tenim Reus, tenim la Bisbal d'Empordà, que em fa molta il·lusió fer una cosa cap a l'Empordà, i Barcelona per acabar com la gira de sales de... Això és la presentació del disc. Que la gent no es pensi que es quedarà aquí, perquè després a l'estiu ve gira i tal, que ja... Després vindrà moltíssimes coses més, festivals, de tot el que... Que segueixin les xarxes, no? I que ho vegin. De fet, hi ha tots els covers penjats. I si sou programadors, tinc dates lliures, vull dir. Que també... Això, anem a tocar on sigui. Sí, no, exacte. Sí. I ja per acabant, quina és la projecció ara de l'Ernest? Ja has tret aquest nou disc, ara ve la presentació i tot això, però tu que dius que ja penses coses del Nadal i tal, vull dir... alguna cosa que ens puguis avançar hi ha cares a futur, O sigui, el que segur que puc avançar és que ara mateix he estat pensant molt en com en el calendari, en moltes coses que no són fer música. Llavors ara mateix dilluns començo, allò típic de dilluns començo, dilluns començo a composar, que feia molt de temps que tenia ganes de sentar-me a composar, potser fer una mica menys de contingut i dedicar més hores a fer música, i això entenc que acabarà en algun moment encén el pròxim àlbum, ja sigui a l'abril de l'any que ve, a l'agost, no sé en quin moment, però fins que no tingui les cançons que el puguin tancar. Si no les faré com per encàrrec, vull dir, aniré a... Clar, vull dir, però primer has de fer nou disc, després ja tornaràs a posar xarxes un altre cop. El bo és que és la primera vegada que m'hi poso sabent que que sé cap on vaig. Que el camí està molt... Vull dir, tinc molt clar, em sento molt còmode on estic, m'agrada molt, el públic està responent superbé, llavors estic en un punt de dir que guai posar-me a composar sabent cap on vaig. Bueno, és important. Clar, perquè acabes de treure disc i ja estàs composant més coses. Abans ens has dit que la cançó per demanar matrimoni a la teva dona va tardar uns anys en sortir. Quan sol tardar normalment una cançó des de que la composes a que la treus? Clar, depèn de tantes coses, de si és el moment, de si encaixa, si no. Vull dir, ara, per exemple, d'aquí res venen, mira, justament com ho has dit, el 20 de febrer, que encara no sé enlloc que és el 20 de febrer, però és un bon lloc per anunciar-ho. Exacte, 100%. El 20 de febrer surt un dels temes que vam fer pel calendari d'Advent, i em fa moltíssima il·lusió. És una cançó que ja ha sortit i la fem amb un artista que va venir a col·laborar i la vam gravar ahir, literalment. O sigui que fa molta il·lusió. Això és molt ràpid, perquè normalment no graves i en 3 setmanes surt la cançó, però en aquest cas, també per agendes i calendaris, ha d'anar així. Després ve una altra col·laboració que la tinc prevista, i les cançons és que depèn molt. Depèn molt de si encaixa, perquè potser ara n'escric una que sortirà l'any que ve en el disc i potser d'aquí un any n'escric una setmana abans de tancar el disc i també entra. Llavors... Com diria la meva mare, és com un cul inquiet. Sí, però és la clau també de fer això, no? Vull dir... Sí, a més, saps què passa? Que m'agraden molt tots els processos m'agrada molt anar a podcast, fer les promos en ràdios, m'agrada el gravar contingut, m'agrada composar, m'agrada gravar, m'agrada fer el videoclip. I ja es nota per com parles, eh? Sí, m'agraden els... O sigui, bueno, el top número 1 és els concerts, vull dir, això no... Tot ho fem per pujar un dia a l'escenari i gaudir, però és com tots aquests processos, m'agraden els assajos, vull dir, m'agraden les proves de so, vull dir, tot m'agrada molt. Bueno, és important que la furgoneta em costa més. Això ja, els desplaçaments ja és complicat. Potser per això dic, mira, farem Catalunya, que com a molt me'n vaig a la Vall d'Aran. Però no tocarà anar a Zamora al cap de setmana. Bueno, res, per anar acabant, Judit... Per anar acabant, i ara que parlàvem de col·laboracions, tenim un petit joc, i és que t'hem vist escoltant i amb diversos artistes, i ens agradaria saber quina és la teva col·laboració pendent. Però ho farem amb aquest joc que et proposem, val? Nosaltres et diem 2 artistes i tu n'has de decidir un, i el que guanyi competirà amb el següent. Més o menys. Vale, sí, comencem aquesta dinàmica i ja la vas pillant. Primer, Manel o Oques Grasses? Oques Grasses. Oques Grasses o Lildami? Oques Grasses. Oques Grasses o Miqui Núñez? Hòstia, amb en Miqui em faria molta il·lusió. Sí? Miqui Núñez, doncs? Miqui Núñez o Julieta? Amb en Miqui. Miqui Núñez o Detallets? Amb Miqui. Miqui Núñez o Muixca? Amb Miqui. Ui, està guanyant, en Miqui. Sí, sí. Amb Miqui o l'Alfred Garcia?
Hòstia, no pot ser amb els dos? No, has de triar, aquí et fem. Diré en Miqui, és que em cau molt bé Miqui. Sí, és que cau molt bé, Crec que quedaria algú molt xulo. En Miqui Núñez o els Amics de les Arts, de per aquí, més hòstia, província aquesta- És Girona, que a Girona... Bueno, Miqui, ja la farem, vale? Els amics. Els amics, molt bé. Els Amics de les Arts o Nil Moliner. Ai, direm els amics. Val. Els Amics de les Arts o Ginestar. Hòstia, Ginestar, he anat molts bolos aquest any de Ginestar, I és... Però direm els amics. Sí? Doncs ens quedem amb els amics. Sí, Què tal? doncs truqueu-me. Et sembla bé? Ja tens nova colar. Fem una col·laboració. Bueno, Ernest, a veure si els Amics de les Arts responen, si no ja... Jo crec que sí, Els home, jo jo crec crec a veure què. Sent de Girona i vosaltres sent Girona Secreta, Ja, home, i tant, ja, podem trobar... podríem fer aquesta unió, seria Sí. maco. Per nosaltres que si surt estaria guai. De fet, i vull dir, moltes vegades gent escolta els meus concerts, ostres, em recorda Amics de les Arts, vull dir que ja Sí, jo, t'ho crec, diuen, jo crec que podria quedar xulo. Si ara un dia entrem a Spotify i veiem una col·laboració dels Amics de les Arts i... I en tornés aquí... Ja serà, ens quedarem al·lucinats. Ara és que us dic, no, si és la que surt la setmana que ve. Ja, ostres. Bueno, Ernest, moltes gràcies per venir al primer programa d'aquesta segona temporada del podcast de Girona Secreta. Espero que hagi estat a gust amb nosaltres. He estat superbé, supercòmode, vull dir, convideu-me tantes vegades com vulgui, Sí? que intentaré venir el dia que em digueu. Doncs moltes gràcies per venir, això és casa teva. I per la resta de gent, no seguiu, perquè evidentment, com hem dit abans, és mes de febrer i comencem amb l'agenda del mes que ve carregada. Endavant, entradeta. Bueno, Niol, doncs què tenim aquest mes de febrer aquí a Girona, va? Doncs tenim moltes coses, comencem fent una repassada als festivals. Comencem a la Mirona, el 21 de febrer. Tindrem el Ferrish Festival, que són 5 bandes que homenatjaran a en Ferran Bonet, un baixista de l'escena punk rock de Girona. I continuem en el mateix lloc. A la Mirona no paren. Ells mai. No. Ells sempre tenen coses a fer. Ho fan una setmana després, el 28 de febrer, que hi haurà el Brit Festival, un homenatge a les bandes britàniques mítiques com Oasis o Coldplay. No és dolenta, aquesta. No, és boníssima, de fet. I, finalment, del 26 de febrer fins al 2 de març, tindrà lloc el Festival Internacional del Circ a Elefant d'Or, que ja és mític i ja coneixem també aquí a Girona. Sí. Oh, i tant. Hi haurà més de 70 artistes de 14 països diferents i tot serà sota la gran carpa del Camp de Mart de la Devesa. Això era allò típic que feien el concurs aquell o alguna cosa així? Sí que fan un concurs, no? Sí, que hi ha com 2 espectacles i un de final. Sí, Jo me'n recordo que hi havia anat amb l'escola i ara últimament hi vaig amb la família i és molt xulo, molt superxulo, xulo. sí. I ja per últim dels que us comento jo, també arriba el Black Music Festival, que després n'acabarem de parlar amb més detall. Ja veig aquí. Doncs seguim repassant més plans perquè el 6 de febrer al vespre tenim una cita als que ens agrada més l'humor, ja sigui més fàcil, més absurd, perquè arriba el Club Còmic de No és conya, un nom una mica graciós, no? I és que és el primer club de comèdia en català de Girona i tindrà lloc al Foment. I atents perquè el següent dia, el dia 7 de febrer, tenim també al Foment el show d'humors que es diu Peatges, de la Clara Ingold, que qui normalment la conegui sabrà que ella normalment fa els shows en castellà. Doncs aquest cop, per primer cop, ho farà en català. Per tant, cita apuntada si us agrada aquesta noia. Sempre que fem l'agenda del mes hi ha la Mirona i el Foment, eh? Sí, estem mai allà, fallen, mai fallen, eh? Molt de plaer, ja. Sempre hi són, clar que sí. Fent que Girona sigui plena de plans. Llavors ara anem ja al divendres 13, que és un divendres 13 una mica curiós, no? Viernes 13. Sí. Els més supersticiosos no serà gaire bon dia, però es pot arreglar si aneu al Festival Neu, i és que arriba a l'Auditori de Girona la veu única de la Valèria Castro, així que us ho solucionarà tot si aneu al seu concert. A part, a més, també podeu aprofitar, si no us convencen a anar al Festival Neu, teniu a l'Auditori, al Teatre Municipal, no l'Auditori, l'obra de teatre La Tempestat, que és una obra de teatre amb el text de William Shakespeare, un mític que ens encanta. No sé si ara esteu al dia amb Hamlet, que és una obra... Bueno, no és de William Shakespeare, però és una historieta... Lo de Hamlet... Hamlet i Hamlet. Bueno, és igual. Ai, ara m'he liat jo, tu. Ens centrem en La Tempestat. Cachis, m'he sentit tonto, tu. No, però
està molt guai ara al cine, però si us agrada William Shakespeare teniu La Tempestat, que la podreu veure en directe al Teatre Municipal el dia 13 de febrer. I a més el text aquest concretament és dirigit per l'Oriol Brogi i interpretat per en Lluís Soler. O sigui que els que ens agrada el teatre, molt bon pla per fer aquest divendres tan horrorós. Teatre o música pots escollir. Teatre o música, exacte. I ara anem ja a petar el diumenge 15 de febrer a l'Auditori de Girona perquè hi haurà el concert participatiu del Canta Gent Gran, Canta Gran, que es diu. I bueno, la cosa guai és perquè està fet per persones que canten en corals i majors de 60 anys, que això sempre a vegades s'invisibilitza i que es donin oportunitats d'aquest tipus, crec que és molt xulo. A part de que ho fan molt bé, la gent que té tanta experiència. Tu et veus quan tinguis més de 60 anys cantant? No, és que ni ara em veig cantant, no. Podríem fer una prova, però millor que no. No, millor que no, ho deixo per justament el concert participatiu Canta Gran. I llavors jo ja acabo per la meva part. El dia 21 de febrer tenim l'Andrea Motis i el Cor Barcelona Gospel, ara que parlàvem de cantar. Ells també ho fan fantàstic. Actuaran a l'Auditori de Girona, però just abans fan una cosa que és molt xula i que us recomano bastant, perquè jo ho vaig fer un cop, no sé si era amb el col·le o amb algú altre, i és entrar a les bambolines del concert i veure què hi ha darrere. Una experiència única que podreu fer, i és que l'Auditori de Girona just abans d'aquest concert ofereix una visita guiada, així que si us interessa doncs podeu anar a la visita i al concert. Molt bé. Si us pensàveu que la Mirona ja havíem dit tot el que feien... No, encara venen amb més coses. No. Comencem amb algunes propostes musicals que fan. El divendres 6 de febrer arriben amb ABBA The New Experience, que bàsicament és un concert tribut a ABBA, que no us he d'explicar què és ABBA, oi que no? No, doncs efectivament. El dia següent, el 7 de febrer, hi haurà el Vespreig de la Mirona, amb temacles dels anys 70, 80, 90, o sigui, així, si us agrada la música d'aquesta època, hi heu d'anar. I després, el dia 14 de febrer... Que no sabem quin dia és. Dia dels enamorats. Tindrà lloc a la Mirona el concert de la Black Music Big Band, que s'emmarca dintre del festival que hem parlat abans, el Black Music Festival. Celebraran els seus 10 anys amb artistes com Ramon Miravet i Lil Dami. O sigui, ostres, Déu-n'hi-do, nivell. Per passar el dia dels enamorats. Sí, no teniu plan per aquell dia... Aquí. Ja en teniu. Exacte. Recordeu, això és el 14 de febrer a la Mirona a les 7 de la tarda. Sí, com sempre, ja podeu veure que està ple de plans. Aquest mes de febrer tenim teatre, tenim cultura, tenim música... Està superbé, perquè ara que fa fred i estem tots tristos, animar-nos és el que toca. Tenim de tot, i com que sabem que us hem dit moltes coses i no totes s'us queden a la memòria, bàsicament perquè no em queda ni a mi, ho tinc aquí apuntat, no, a mi tampoc. Estigueu atents a l'Instagram de Girona Secreta, perquè allà cada setmana anem posant tots els plans que hi ha cada setmana. Vale? Ja és fàcil. I això sí, seguim perquè anem a veure tot el que podem fer ara als gironers aquest mes de febrer. Endavant, entradeta, som-hi! Doncs el febrer és un mes curt, però no per això vol dir que no vingui carregat d'activitats. De fet, en té unes quantes. I de fet, de molts tipus. En tenim per parelles, per famílies, per tots els públics. I les repassem gràcies a Turisme Gironès, en aquesta secció, més enllà de Girona, que com sempre us proposem plans que podeu fer per arreu de la comarca i no quedar-nos sempre a la ciutat. Que ja va bé una mica de varietat. Gaire lluny, exactament. Comencem per el Festival Escenaris, que es durà a terme a tot el Gironès. És un festival que busca portar obres de teatre professionals de primer nivell, amb grans actors, a diversos pobles i ciutats de diferents punts de la comarca. Es fa tant en teatres com en equipaments culturals, com inclús en el carrer. Ostres, exacte. Això està molt xulo, sí. també veure una obra al carrer. Aquest any és la 22a edició i es fan en total 140 espectacles i 159 representacions en total, perquè alguns es repeteixen. Tot això el mes de febrer, Només. Exacte. Això és des del febrer. No, això és des del febrer fins al juny. Perdó. Vale, s'allarga, fantàstic. A veure, doncs si 140 espectacles fan en un mes, si no els podeu veure tots ni... Jo no em multiplico. Així s'allarga i tenim temps per anar-ho a veure tots, perquè si no... Ja ho anirem repassant. Sí, ho anirem recordant. A més, és per a tots els públics, hi ha diferents formats, diferents estils, com podeu imaginar-vos, en 140 espectacles dona per fer diferents coses. Són en total en 22 municipis diferents i bé, tota la informació la podeu consultar a la web de Turisme Gironès, que ja us dic, és fins al juny, o sigui que teniu temps per buscar un forat, algun trobeu. Continuem amb un altre festival?
Seguim. Doncs anem amb un que hem parlat abans, que us he dit que ara us explicaríem més, i és que és el Black Music Festival. El festival que s'inspira o dona veu a músiques d'arrels afroamericanes. Es fa a diferents espais de Girona, Salt i també en altres localitats. És un festival que ja és un referent dins els festivals de música negra i que arriba aquest any a la seva 25a edició. Sí, se'n diu un poc, 25. Exacte. No. També és un festival que dura des del febrer fins al març, és a dir, que també tenim marge de temps per trobar llocs, programar-ho. i amb artistes de primera categoria. A veure, en tenim algun o...? No, Ho haureu de descobrir, haureu de... Molt T'he enganxat, Ben tirada aquí, a les xarxes de Girona Secreta. De Girona Secreta, o si no, O de a més Turisme de... Sí, Gironès. és turisme Exacte. gironès. I acabem amb una proposta de la mà dels propis de Turisme Gironès, i és que és el Gironès Immersiu. Us explico una mica així. Sí, perquè... Bàsicament, a tota la comarca hi tenim molt de patrimoni, com ja sabeu. El que passa és que n'hi ha alguns que és una mica difícil de visitar, ja sigui per el lloc o perquè estan tancats, per preservació, pel Clar, que sigui. ja passa això. Per això, amb el Gironès Immersiu el que s'ha fet és digitalitzar aquests espais per poder fer des de casa un tour virtual de 360 O sigui, graus. jo des del sofà puc agafar i entrar... Exacte, i visitar molt bé. Exacte. Això està molt bé. Un espai. En total en són 8. I bàsicament és per això, per poder descobrir aquests espais tranquil·lament des de la comoditat de casa i espais que si no, doncs no podríem visitar perquè molts doncs, estan tancats moltes vegades. I que més fàcil no t'ho poden posar ja. Exacte, ja exacte. no tens excusa. Així doncs, si voleu formar part d'aquest Gironès Immersiu, ho trobareu a la pàgina web. Doncs fantàstic, no? Apuntadíssim tot plegat Ja ho tenim. i ganes I d'anar-hi. hem de ganes. I ara seguim perquè seguim descobrint què és Cou a Girona i, com sempre, aquesta segona temporada ho seguim fent amb Urbinium, consultors immobiliaris especialitzats en locals comercials de Girona que ens ajuden a descobrir què és Cou a Girona. Endavant, entradeta. Què es cou a Girona? Avui seguim descobrint què és Cou a Girona, com cada episodi del Cinquè Riu, i tenim dos convidats molt especials. Parlarem de dos restaurants emblemàtics de la nostra ciutat, de Girona, que han realitzat grans canvis últimament i que fa molt poquet que han tornat a obrir les portes al públic. Començarem amb en David, de la taverna, que potser algú ja el situa. I és que el restaurant té una de les terrasses més emblemàtiques de la nostra ciutat i és un lloc ideal per anar a tapejar. M'encanta aquest concepte que és anar a fer tapes. Benvingut, David, ja no m'enrotllo més. Què tal, com estàs? Molt bé, moltes gràcies, molt content d'estar aquí. No, nosaltres també, que hagis vingut en aquest nou plató. Què et sembla? T'agrada? Sí. És molt xulo, eh? M'ha agradat. Doncs parlem de la taverna, que és el teu tema. Com bé comentava, més o menys tots l'ubiquem, però per qui no ho faci, es troba a la plaça Santa Susana. Però què us ha portat, perquè dèiem que heu fet algun canvi últimament, a canviar ara mateix? Doncs, de fet, la taverna és un local que porta obert quasi bé 3 dècades, potser una miqueta més. Jo sóc més jove dintre de l'empresa i vam arribar a un punt en què es va voler mantenir l'essència durant masses anys i el local va anar una miqueta en detriment i vam veure l'oportunitat de que havíem de fer-ho tot nou una altra vegada, no? Vull dir, pensar en la taverna dels propers 30 anys, no? Vam agafar un dia, vam tancar i ho vam tirar tot a terra i ho hem fet tot nou. Tot. No hem mantingut res. Res, absolutament res. Només uns trossos del terra hidràulic, que és l'original, que és el que manté una miqueta l'essència. L'essència de la reforma, no? Sí, Tot plegat. sí. Però la resta és tot nou. Què hi trobarem? Els que fa temps que potser no venim. Alguna diferència que en xoqui molt, que estigui molt destacada? La composició del local és la mateixa. Canvien els colors, els tons, els materials, la fusta noble que hem ficat ara. Hem augmentat una miqueta o bastant la qualitat del confort, no? que te trobes al local. Una mica el primer feedback de la gent, sobretot la gent que hi va recurrentment, quin ha estat? Què us han dit? Pues, de fet, estem molt i molt contents perquè el feedback és molt bo.
els clients de tota la vida estan molt contents, tenien moltes ganes. De fet, quan estàvem fent les reformes, cada dia passava gent, i quan obrireu, i realment en el moment de l'apertura ha sigut un èxit. La gent està supercontenta, han trobat una taverna que els hi recorda l'antiga taverna, però molt més actualitzada i també amb una oferta gastronòmica una mica diferent. Sí? Diferent en quin aspecte? Doncs dintre de l'empresa tenim una filosofia que volem canviar el món i canviar el món a través de la gastronomia. El que volem és fugir una miqueta de l'etapa clàssica que té cap un de més a la major part de locals on es tapeja, que són les clàssiques, les braves, fingers i el que té tothom, no? Nosaltres venim amb una inspiració francesa en la que volem fer tapes elaborades amb producte molt més saludable, producte verd, i sobretot el que nosaltres diem molt instagramejable. Llavors, la idea és tapejar, però amb producte de molta més qualitat i sobretot molt ben presentat. Però a més, a part de fer tapes, també hi podem anar en altres moments del dia, no?, a la taverna. Correcte, la taverna obre els 7 dies de la setmana, de 7 del matí a 11 de la nit. Els cap de setmana allarguem una miqueta més pels sopars. Però la taverna és un lloc on nosaltres diem que volem crear bons moments, no? I els bons moments poden ser en qualsevol moment del dia, no? Fem esmorzars, fem truites de patates al matí, pots venir a fer un aperitiu, un brunch, el dinar, un tardeo, ara està de moda, tot el tardeo, i el sopar. Llavors és un lloc on pots disfrutar en qualsevol moment del dia. Més enllà de les tapes, què és el que més triomfa a la carta? El que triomfa a la carta són 3 o 4 plats, estrella. Hem ficat un magret que ve de Prats del Lluçanès, amb aquesta filosofia que nosaltres tenim de producte de proximitat, sobretot sempre producte de proximitat i qualitat, amb ànecs que han crescut en llibertat. Aquest plat té molt bona arribada. El calamar és un calamar gran a la planxa, i són productes que són plats que són honestos, no? És només el producte sense gaires afegits. Això és el que més valora la gent. Doncs moltes gràcies, David. Tenim moltes ganes de venir, veure la reforma i això, torna quan vulguis. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Gràcies. I ara no marxem gaire lluny perquè anem cap a l'avinguda Jaume I, a l'Hotel Ultònia, on acaben d'inaugurar un nou restaurant, el restaurant Cafeteria Ultònia. Pels que no ho sapigueu, als anys 50, allà mateix s'hi trobava la Granja Ultònia, tot un punt de trobada per la ciutat. I avui es recupera aquest espai amb un esperit completament renovat. Avui ens acompanya la Carolina per explicar-nos tots els detalls d'aquesta nova inauguració. Benvinguda, com estàs? Molt bé, molt contenta, gràcies. Ens podries explicar una mica què hi trobarem en aquest nou restaurant Cafè Ultònia? Doncs al restaurant Cafeteria Ultònia trobarem un espai on podeu gaudir de la gastronomia local, sobretot del producte de proximitat i un lloc de trobada, com si vols menjar-te un superàpat, com si vols fer un cafetó amb un xuxu de Can Castelló. És una renovació... Què queda d'aquell concepte de granja que teníem fa 80 anys? Doncs el concepte de la Granja Ultònia per nosaltres és molt important perquè és històric, no només a l'hotel, sinó és part de la història de la ciutat. La importància que traiem d'aquí nosaltres, més que una qüestió emocional, és també l'estètica, no? És recuperar la part també de la història dels cinemes Ultònia, que això també és part de la història no només de la ciutat, també, sinó de l'hotel. La part aquesta de l'estètica, però sobretot el pont de trobada on la gent de la ciutat podia anar a fer un cafetó, podia anar a menjar, a fer un bon àpat, a menjar bé i sobretot a passar-s'ho bé, a estar-s'hi una estona. Un punt de trobada que, com tu bé dius, doncs, és una mica qualsevol hora del dia, podem tenir esmorzars, dinars, sopars. Què hi podem trobar a cada moment del dia una mica? Doncs al restaurant podeu trobar des d'un bon esmorzar, des de primera hora del matí. Després podeu quedar-vos a fer un menú o fer un plat de la carta. A la tarda també, si a vegades passa això que vols menjar alguna cosa i t'han tancat les cuines, no?, dels restaurants, llavors a les 5 de la tarda pots anar-te a fer alguna de menjar si vols.
i no et quedes sense menjar. I després al vespre pots fer també un bon plat de la carta. Fins i tot els caps de setmana podràs fer un menú també. Ens parlaves ara dels menús. Heu incorporat també un menú executiu, oi? Correcte. Ens pots explicar una mica què consisteix i quina diferència té amb la resta? La diferència del menú executiu en qualsevol altre menú és que és una invitació, sobretot, a menjar bé, a menjar amb tranquil·litat, a menjar una degustació d'entrants amb un plat principal ben preparat, ben cuinat, ben respectat, sobretot el producte ben elaborat. És una cuina molt cuidada i la diferència és que és per menjar tranquil, és a dir, pots fer un menú amb un bon preu però cuidat. Perquè quin estil diries que podem trobar de plats? Sobretot és cuina tradicional, però respectant aquests tocs moderns de la cuina d'avui en dia. Vull dir, reconeixem que Girona és un entorn completament gastronòmic. Aquí tenim cases de cuina molt importants pel país i no ens volem quedar enrere. Evidentment, tenim aquí, per exemple, el Celler, no? Hi ha restaurants que estan repuntant i són molt importants a la ciutat. Reconeixem la nostra, diguem, identitat en quant a humilitat, no? Però sí que volem apostar per una cuina ben treballada, amb producte, sobretot el que he dit abans, producte de proximitat, respectant els proveïdors d'aquí de la ciutat i de l'àrea, de les comarques, també des del Baix Empordà, tot el Gironès. Moltes vegades passa que en cafeteries o restaurants d'hotels tenim la sensació com si fos destinat als clients de l'hotel i que no poguessis anar-hi si no fossis en aquest hotel. Però no és així, no? No, de fet ens hem volgut obrir, sobretot deixar molt clar, i vull deixar molt clar, que volíem sobretot trencar aquesta barrera com la invisibilitat dels restaurants que són part dels hotels i que no s'obren cap a la ciutat. Doncs la idea és que aquí puguis entrar, que sàpigues, no? Que tothom ho sàpiga, que pots entrar com si entres a qualsevol local, tant del barri vell com de l'Eixample. I amb una de les coses que també ho heu marcat, que també ens comentaves abans, és aquesta arquitectura, aquest interiorisme. Ha sigut un punt important també d'aquesta obertura i d'aquesta reforma? És una feina que s'ha tractat amb molta cura, treballant sobretot si quan visiteu el restaurant trobareu que hi ha tot un reflexe no només de la façana, que hi ha una part de la façana que s'entén, a dins hi ha tot un fil conductor en quant a colorimetria i la decoració, i la part de l'arquitectura, els pilars respectats, que són part no només de la història dels cinemes. Veureu que hi ha una història, una inspiració també de les butaques del cinema, que és molt bonic de veure, de visitar, i després obrir-se també cap a un espai més modern i còmode, evidentment. Molt bé. Ens portaves ara la carta. A nosaltres ens agradaria si ens poguessis explicar aquestes setmanes que porta oberta el restaurant, quins són els plats que més han triomfat o quins et demanaries tu? Des del dia de la inauguració, el caneló ha sigut un plat estrella. El caneló de cua de bou amb un parmentier de trufat és una qüestió que és impressionant, és increïble, l'heu de tastar perquè és impressionant, la veritat. I més per esmorzar i berenar, també. No sé si... Què podem agafar? Podeu fer des d'una truita francesa amb ous ben criats, és a dir, de gallines respectades, no és un ou que no compraries ni per casa teva. Ens fixem molt en aquests detalls, és molt important. Després podeu fer des d'una torradeta, si vols alguna més sa, amb una miqueta d'advocat, amb una miqueta de salmó, tot això pots fer-ho allà. Doncs ja està, moltíssimes gràcies, Carolina. A vosaltres. Vindrem ben aviat perquè ens has obert la gana. Doncs un cop més ja sabeu que és Cou a Girona, gràcies a Urbinium, que sempre ens acompanyen amb aquestes noves obertures que no els podeu perdre. I ara, nois, ben atents perquè estrenem nova secció. Esteu preparats o què? Sí, amb ganes. Estem preparats perquè aquesta nova temporada hem canviat d'estudi, però també hem canviat algun patrocinador i hem volgut afegir un altre patrocinador, en aquest cas és Del Moral. I tant, de nivell. De nivell, exacte. Que qui no ho conegui, Del Moral aquest any celebra el seu 40è aniversari
I com que porten 40 anys donant tot aquest servei a la restauració de Girona, en aquest cas fem una nova secció, nova temporada, nova secció, on la Marina anirà a restaurants de tota la província de Girona per explicar recomanacions, secrets i moltes més O coses. sigui, parlarà amb el xef i descobrirà tot això, no? Exacte. Tot aquelles interioritats de restaurants que a vegades no sabem, aquests secrets. En primícia. Molt bé, molt bé. Exacte, Serà la Marina fantàstic. us els explicarà. Per tant, ara sí, si esteu preparats per entrar a casa del xef. Som-hi. Gràcies, nois. Doncs ja estic aquí, al Barri Vell. Avui hem vingut a un restaurant que segur que molts de vosaltres, dels que ens esteu escoltant i que ens esteu veient, segur que heu vingut alguna vegada. Es tracta del Mimolet. És un restaurant que porta molts anys aquí a la ciutat de Girona, molt estimat per tots els gironins, cuina de mercat, de temporada, i avui parlarem amb el seu xef, en Uciel. Bon dia. Què tal, Uciel? Què tal? Com vas? estàs? Benvinguts. Moltes gràcies. Endavant, benvinguts al Mimolet. Entrem a casa vostra. Vinga. Però avui volíem parlar una mica amb tu per conèixer més en profunditat la gastronomia del Mimolet, sobretot de la teva mà. Quant de temps portes aquí treballant al Mimolet? Mira, ara d'aquí poc farà un any. El 4 de febrer fa un any que estic aquí com a cap de cuina al Mimolet i la veritat que vaig començar aquí amb moltes ganes i fa un any que ho estic donant tot perquè això funcioni i que vagi bé. Fantàstic. I en el món de la cuina, quant de temps portes treballant? Vaig començar una miqueta tard. Jo vaig estudiar a l'Escola d'Hostaleria quan tenia 21 anys perquè venia d'una carrera universitària i vaig fer el doble cicle del cicle superior, el cicle de sala i el de cuina, i més o menys amb 23-24 anys vaig començar a estar treballant com a cuiner. Consideres que ha sigut sempre com una vocació? Que t'han nascut sempre a l'hora de cuinar? Per mi sí, a mi sempre m'ha agradat anar a menjar, sempre ha sigut un disfrutón, com li dic jo, i va haver-hi un moment a la meva vida on vaig decidir enfocar-me a el que a mi m'agradava, a el que jo pensava que seria la meva vida, perquè al final aquest ofici és una forma de viure, i res, i fins ara, siguem cuiner i molt content. Doncs veig que ha sigut una cosa com que ja t'ha nascut des de sempre. Què podries dir-li o quin consell li donaries a algú que comença en el món de la gastronomia, de l'hostaleria en concret? Els donaria 3 consells essencials. El primer seria molt d'esforç, perquè és veritat que és un ofici molt maco, però necessites molt d'esforç. El segon consell que li donaria seria dedicació, que t'agradi el que fas, que hi tinguis moltes ganes, cada dia aprens coses noves, hi ha dies que surten millors, hi ha dies que surten pitjors, però cada dia sortir endavant. I el tercer, paciència. Tot arriba en aquesta vida. Al final, a poc, bona lletra, començar d'ajudant, continuant de cap de partida i mica a mica anar escalant fins a arribar a cap de cuina o cap executiu d'un gran hotel. Suposo que aquesta ha sigut també potser una mica la teva evolució, no? Passar d'unes posicions a anar escalant. Això mateix. No sé, si ens pots parlar una mica en quins restaurants has estat o per quina gastronomia has anat fent al llarg de la teva trajectòria? Vaig començar al Divinum, aquí al centre de Girona, amb la Laura i en Joan Morillo, que em van ensenyar aquest ofici, aquestes ganes de seguir treballant per als clients. I allà vaig començar com pràctiques. Vaig anar escalant mica en mica fins a cap de partida i després m'he estat fent hotels com el PGA al Cala del Pi, on aquí he agafat una miqueta més de lideratge i vaig ser segon de cuina, he estat de cap de cuina, així que fins a arribar aquí al Mimolet. I parlant una mica més del Mimolet, que és el lloc on ens trobem avui, voldria saber una mica que ens diguessis tu, amb les teves paraules, com és la gastronomia del Mimolet, com la definiries? Nosaltres ens definim com un restaurant on treballem la cuina de temporada, d'acord? Cada 3 mesos intentem canviar el menú, quasi sencer, perquè primer que el client estigui content, que tenim molt client habitual que pugui provar coses diferents, i després per nosaltres mateixos perquè ens agrada trucar el millor producte a la millor temporada. Llavors entenc que costaria molt definir, per exemple, un plat estrella, no? Perquè cada temporada té els seus plats. Ara que ens trobem a l'hivern, a l'inici de l'any, quin producte seria el que potser valoraries més o pel tipus de producte que feu servir? Ara mateix estem tocant les carxofes, que és un plat que m'agrada molt. Fa poc fèiem un llom de senglar molt vistós, molt maco, i també estem fent un plat que m'agrada molt a mi personalment, que és el lluç, un lluç amb una velouté de col cale, unes roques deshidratades d'all escalivat i un iogurt de farigola llimonera, que per mi és un dels plats que més agrada i que més m'agrada a mi, la veritat. I seria el que més t'agrada cuinar o hi ha un plat que gaudeixes realment preparant tot el procés? És que la veritat que m'agrada, a mi el que m'agrada ben bé és la cuina de xup-xup, aquests
que això de l'àvia és el que més L'abans, disfruto, això molt bé. mateix. Però sí que és veritat que disfruto amb tots els plats. No hi ha cap plat que et digui, ostres, aquest no m'agrada gens. De la teva feina, de la teva satisfacció, suposo que deu ser veure els clients que realment, quan entren els plats, entren buits. No sé si ens pots parlar una mica més del que t'omple tu com a cuiner en el teu dia a dia. El que m'omple a mi, la veritat és que el client disfruti. Però sobretot és que l'equip estigui bé. Quan l'equip està bé, quan estem contents, quan disfrutem del nostre ofici, quan veig que estan tots, que són treballadors i és veritat que hi ha unes jerarquies, però que som tots quasi amics, no? Quan el metre juga amb nosaltres o nosaltres juguem amb ells, a mi és el que m'omple i el que em fa feliç, la veritat, perquè passem moltes hores junts, som un equip de 6-7 persones, passem tantes hores junts que el maco és això, és que al final tenir aquestes 8 hores que treballem, doncs estar contents. Doncs ara que estem aquí en un racó del restaurant, del Mimolet, m'agradaria parlar una mica més de la part més personal teva, de la teva trajectòria, potser. No sé si ens podries explicar, o si tens en ment alguna anècdota, alguna vivència així que ens puguis explicar. Sí que és veritat que a la cuina, quan acabes les pràctiques, normalment, la gent que està a la cuina, els agrada una miqueta de jugar amb tu, i en tinc algunes quantes, rotllo que m'han envasat la roba i me l'han ficat a congelar, al buit, me l'han ficat a congelar, l'Àlvaro un dia, les sabates també, me les va envasar, me les va ficar al l'abatidor, sí que és veritat que hi ha aquest joc, no?, que quan acabes les pràctiques a algun lloc o fas alguna malifeta, que te tornen. Ja veig que entre plat i prat suposo que moltes d'aquestes anècdotes aniran sorgint al llarg dels anys, ja us veig que no us avorriu. I, per exemple, no sé si em pots parlar d'alguna personalitat així famosa que hagis tingut el plaer de cuinar per ell o per ella? Sí, la veritat que quan vaig estar fent pràctiques al Divinum, normalment ens deixaven sortir a la cuina, de la cuina al restaurant, a la sala, i emplatàvem davant dels clients, i sí que és veritat que una vegada vam estar cuinant davant d'en Marc Gasol i en Pau Gasol, que van venir els dos, i per mi va ser una experiència molt gratificant, la veritat. Veure aquests dos personatges tan famosos, donant-los de menjar, I és un punt d'exigència més o fas veure com que no hi són a la sala? Has de fer veure com que no hi són, però ja saps que al final t'exigeixes una miqueta més. Però bueno, tots els clients són clients. I tant. I tots els hem de tratar igual. No? De les teves recomanacions, una mica les recomanacions del xef, que diríem, no sé si a títol personal ens podries recomanar, per exemple, el teu restaurant preferit. Òbviament, que suposo que serà el Mimolet, però deixant de banda el Mimolet, el restaurant que escull l'Uciel. Ara mateix, el que acostumo molt a anar-hi, la veritat que és el Dit i Fet, que el tenim aquí al costat, amb l'Adrià Edo i la Júlia Trota, i és un restaurant on m'agrada anar i disfruto molt menjant i gaudir. Molt bé. I ara recomanacions així ràpides, per exemple, un restaurant per anar amb els amics. Aniria a l'Escabeig. També dos nanos molt joves, amb moltes ganes, un menú o una carta molt divertida, molt fàcil. Per compartir, oi? Això mateix. I un restaurant per tenir una cita o per anar amb la parella? Aniria al Divinum. Quedaria bé, una bona experiència. El Divinum també és un restaurant d'ocasió especial, no? Això mateix, seria el meu lloc a Girona d'ocasió especial, sí que és veritat. I si haguessis d'anar amb la família, per exemple? Amb la família m'agrada molt anar al racó de Can Pep i la Joana, amb en Jordi, amb el seu fill Jordi. Vam estudiar junts amb en Jordi, som grans amics, i em fan sentir com a casa sempre. Sempre tenen taula per mi, així que em sento molt i molt còmode amb ells. I res, fa 2 dies hi vaig estar amb ells, o sigui que estic molt content. Doncs ja sabeu, apunteu-vos aquestes recomanacions del xef del Mimolet. I ara parlant tant ja de cuina, de plats, no sé si ens endinsem una mica a la cuina, a veure què ens tens preparat. Anem a cuinar? Som-hi! Vinga, Marina, que et farem treballar una miqueta i mira què t'he preparat. Avui cuinaràs tu per mi. Bueno, faré el que pugui. I per ser una bona cuinera, sense delantal, malament. Doncs aquest és un plat de la nostra carta de temporada. Tenim un lluç, cuinat a baixa temperatura, d'acord, que acompanyem amb una velouté de colcale, unes roques de sifó, d'acord, unes roques de sifó fetes amb all escalivat, salicòrnia, que seria el nostre espàrrec marí, i un iogurt de farigola llimonera. Molt bona pinta. Olora superbé. Vale? El que fem és que fiquem el lluç, que ja l'hem cuinat prèviament, a baixa temperatura, en el forn. Em comentaves que això ara mateix està a la carta d'hivern, no? Això mateix. Ara està a la carta d'hivern.
Vale? Tu mateix agafaràs aquesta salsa, que és la salsa de colcale, és una veluter que fem a partir dels caps dels lluços, vale? I la triturem amb una miqueta de colcale, d'acord? I salsejaràs per dintre, per sobre. El que fem després és que ficarem les roques de sifó, l'escalivat tu mateixa, amb les pinces. Quan dius roca de sifó, què et refereixes? El que fem és fer un pa de pessic en un sifó, el fiquem al microones, aquí als costats. El que fem és que fem un pa de pessic en el sifó, el fiquem al micro a 2 minuts i després el deshidratem. El que busquem és aquest pa de pessic, molt cruixent, molt fràgil. I per acabar, acabarem amb la salicòrnia, que la ficarem per sobre. I després hi ficaràs tu el iogurt aquest de farigola, fent un ziga-zaga per sobre. Molt bé! I acabem amb una miqueta d'oli de cibulet per sobre. Bé, poder la pinta no és la millor, ja se sap aquí qui és el cuiner dels dos. No sé res. Moltíssimes gràcies, Uciel, per obrir-nos les portes de casa teva i sobretot pel teu temps. Estic segur que si algú d'aquí que ens està veient i escoltant no ha vingut mai al Mimolet després d'escoltar la nostra conversa amb el Uciel, es passarà per aquí segur. I si voleu tastar aquest lluç, ja sabeu que està en plena temporada. Que aquí us esperem al Mimolet, al carrer Pou Rodó, número 12, i que us deixeu guiar per el Metre o per mi per fer una experiència diferent. Fantàstic. Doncs ja sabeu, moltíssimes gràcies també a Del Moral, patrocinador d'aquesta secció de A Casa del Xef, i jo estic desitjant ja descobrir la pròxima cuina. No sé què en penseu vosaltres, nois. Tornem a l'estudi. Bueno, nois, ja ho heu vist, quina bona pinta de recepta. Quina pintassa. Gràcies a Del Moral per sumar-se en aquesta nova temporada de Girona Secreta, i si voleu que anem a algun restaurant que digui, hòstia, jo tinc aquest restaurant que m'agrada molt, m'agradaria saber alguns secrets, deixeu-ho a comentaris, escriviu per l'Instagram de Girona Secreta, com vulgueu. I ara sí, ja toca acomiadar aquest primer programa de la segona temporada del Cinquè Riu, no? Sí, però tornem ben aviat i recordeu que el 21 de febrer tenim una cita. Sí. A veure si aquest cop no plou i la podem fer, però bueno, és el toc de Girona Secreta que es farà als Jardins Gala amb Miqui Núñez i Sara Roy, els primers convidats d'aquest toc de Girona Secreta. Jo creu dits, no els dels peus, perquè dona mala sort, perquè segur que farà un sol l'espaterrant, o sigui que ganes de venir. Esperem que sí, i sobretot un cop més, gràcies a tots els patrocinadors, gràcies a tothom que està aquí darrere les càmeres que fa possible això, i un aplaudiment per vosaltres i per ells, sí senyor. Que sí. Ens veiem al següent. Que vagi bé. Adéu.